Bé, donem inici al primer bloc de la jornada titulat Com funciona el padró. Per això contem amb la col·laboració del Juli Ponce Soler i la Maia Orio Sallent. La Maia Orio Sallent és llicenciada en Dret per la Universitat de Barcelona i posseeix el títol d'agent de la propietat immobiliària. Va exercir com a advocada en el sector privat i treballa actualment en la Diputació de Barcelona, on és cap de subsecció de contractació del Servei Jurídic Administratiu de l'àrea d'infraestructures i territori. El Juli Ponce Soler és catedràtic en Dret Administratiu a la Universitat de Barcelona, doctor en Dret per la mateixa universitat, ha estat director de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, director de l'Institut de Recerca de la UB, Transjust, i vicedegà de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona. Tots dos són els autors del monogràfic El dret a ser empadronat i la bona administració, editat pel Fòrum de Síndics i Síndiques, Defensors i Defensores Locals de Catalunya. Tenim un bloc en principi de 50 minuts, ells faran la seva ponència i deixarem un espai finalment per a preguntes i consultes i debat. Sí? O sigui, benvinguts tots dos. Gràcies. Gràcies, Julio. Gràcies. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per la invitació a ser aquí avui. És un plaer. Gràcies al Cugatenc. Gràcies també al Fòrum de Síndics. Un plaer. Portem treballant amb ells molts anys. I, en fi, en definitiva, gràcies a l'organització. A banda, és un plaer estar aquí perquè, a banda de l'interès professional i personal, som veïns empadronats en aquest municipi, o sigui que també és una satisfacció compartir una estona amb vosaltres. Mireu, nosaltres el que ens han encarregat a aquesta hora del matí d'un dissabte, amb uns herois que aquí ens estan aguantant, és explicar com funciona el padró. I és el que intentarem fer en menys de mitja hora, perquè després el millor és que conversem. Com veureu, és un funcionament relativament fàcil o relativament complicat. Anirem veient que a la pràctica és més complicat del que sembla a primera vista i mirarem de no avorrir gaire. Anirem fent algunes referències a qüestions de regulació de drets, clar, però també farem referències a història, parlarem una miqueta de literatura, parlarem també de personatges històrics i intentarem que sigui el menys feixuc possible, sobretot si després obrim la conversa. Mireu, el tema del padró no és una qüestió d'ahir, ni de fa un any, ni de fa 5 anys, és una qüestió molt antiga. El padró es remunta al segle XIX, amb diverses temptatives, però és cap al 1870 que s'estableix com un mecanisme específic de conèixer quantes persones viuen en un municipi. Com deia la Pepa abans en la presentació, el padró sempre ha generat problemes d'interpretació i de gestió, evidentment, no? Però en els darrers temps, segurament per circumstàncies no de la regulació pròpiament, hi ha una mica d'eco. Aquest està obert, sí. Sí, es pot tirar per l'altre cantó. Val. Es pot parar. Ja ens movem amb aquest només i ja està. És aquest, no? O has dut aquest? Aquest l'has apagat ara, oi? Aquest està apagat ara. Aquest està apagat. Sí, quan l'has apagat queda apagat. Però no està apagat, Ara no està apagat. No està, teòricament ho està. Però, posa-ho, però... De vegades que no es passi amb l'altara. No sé. Escolteu bé ara? Ho intentem ara? Sí. És que hem intentat pujar el volum perquè hi havia gent que no sentia, però... Ha sigut terrorífic, l'atac sònic. Ostres. Bueno,
Estem groguis, ja no sabem on estàvem. No, estàvem dient que és una cosa, és un mecanisme, per tant, pràctic i antic, que sempre ha generat, en el seu cas, algunes dificultats d'interpretació, però segurament, darrerament, i el que ens queda per veure amb unes eleccions municipals que s'estan apropant, la conversa s'està, diríem, girant per altres qüestions que anirem veient, a vegades utilitzant la regulació com una excusa per no fer o per fer algunes coses que veurem es poden o no es poden fer, ara en parlarem. Jo us recomano aquest llibre de la novel·lista Sara Mesa, que té un nom terrible, que és Silenci administratiu, ja sona per dormir-se, però no és així, és un llibret petitet, si algú l'ha llegit ja el coneixerà, i jo us ho recomano molt. Parla de persones en ciutats i amb problemes greus per ser empadronades pel funcionament defectuós de les administracions en aquest cas. Bé, nosaltres ja fa anys que efectivament amb el Fòrum de Síndics portem col·laborant des de la Universitat de Barcelona i amb la col·laboració de la Maia també. Com deia la Pepa, l'any 19 vam treure, abans de la Covid, vam treure una primera edició del dret a ser empadronat en català, posteriorment una segona edició i finalment, recentment, l'any 23, hem tret una tercera edició, aquesta tercera ja en castellà, perquè ens va semblar que era bo tenir disposada material en dues llengües. Tot està en obert i gratuït a la pàgina web del fòrum, us convidem a consultar-lo, i en el cas de l'edició en castellà es van utilitzar fons públics d'un projecte de recerca universitari per poder fer aquesta traducció al castellà i fer la versió digital. Per què ens vam implicar? I és una mica, ara entendreu, intentarem explicar el context, que també és el context del llibre. Doncs perquè vam percebre que de vegades per ignorància, de vegades per mala fe i de vegades per una combinació de les dues coses, s'afirmen, es fan declaracions que no corresponen en absolut amb el que és en un estat de dret. Per exemple, és molt diríem una revista que circula molt pels ajuntaments, d'un nivell diríem molt pràctic, el Consultor de los Ayuntamientos, que té també una entitat molt gran, doncs afirma en aquest cas que por pura lógica hay que comprobar el título legítimo de ocupación de la vivienda. Bueno, ni és pura lògica ni és el que diu la normativa, ara explicarem el per què. De vegades es pot entendre o no es pot entendre la raó, però l'entendrem de seguida. Inclús, diríem, revistes, entre cometes, tècniques que maneixen els gestors dels ajuntaments s'equivoquen. Pensem que per error, no per altra cosa. Per què 3 edicions? Perquè, aquest és un element que també anirem veient ara, la societat està viva i el dret, per tant, també està viu i va evolucionant. S'ha anat modificant la normativa, ara en parlarem, ha anat recaient sentències judicials en casos litigiosos, i els problemes de mala administració, que segurament parlarem al llarg de la conversa de després, doncs es van multiplicant i mutant. El que parlem aquesta setmana variarà el mes que ve, perquè la inventiva humana, per no aplicar la normativa o aplicar-la malament, és inacabable. Nosaltres en el llibre vam incloure un annex també amb un model de recomanacions possible per facilitar la tasca de les sindicatures, però que serveix també per qualsevol ciutadà pugui defensar-se presentant el corresponent escrit o recurs, amb la voluntat de fer-ho fàcil i que es pogués fer un tallar i enganxar i ajudar. En aquest context és que venim avui a explicar com funciona el padró. I ara cediré la paraula a la Maia i ella us explicarà una miqueta l'estructura de la sessió. Quan vulguis. Espera, jo te'l passo. Bon dia a totes i a tots. La xerrada, l'exposició l'hem estructurat en 5 parts, intentant ser molt concisos, molt clar i sobretot que se'ns pugui entendre bé les idees principals. Farem una primera introducció que parlarem del dret dels ciutadans a ser empadronats i la porta d'entrada d'aquest dret a altres drets. El marc jurídic existent al padró.
el dret a una bona administració i a les obligacions jurídiques que deriven de l'empadronament. L'aplicació de la normativa a casos concrets, molt pràctics, que probablement molts de vosaltres ja coneixeu, i unes recomanacions finals. Què és el padró? El padró és un registre administratiu per fer constar els veïns, les persones que viuen en aquell municipi, que es converteixen en veïns del municipi, i el seu domicili habitual. Això està recollit a la llei de bases de règim local, en l'article 15, on es recull clarament que no només hi ha un dret a ser empadronat, és que també és una obligació dels ciutadans. És una obligació i, per tant, les administracions han de facilitar aquell dret, però també han de facilitar que es pugui complir amb aquella obligació. Pels ciutadans, ja ho hem dit, hi ha una obligació d'empadronar-se i un dret a empadronar-se, però és que el padró és una porta d'accés a altres drets. La Pepa ja ho ha esmentat, des de l'accés a la cobertura sanitària, a poder inscriure els nostres fills a l'escola, els drets polítics, el dret a votar o a ser candidat, la participació en l'administració, per exemple, en aquells pobles que hi ha béns comunals, només poden gaudir-los els veïns que estan empadronats, i per això els poders públics han de promoure l'efectivitat d'aquests drets, de la llibertat i de la igualtat entre les persones. Per part de l'administració i per una bona gestió de lo públic, la funció principal del padró és conèixer la realitat, la que sigui, ens agradi o no ens agradi. Això està vinculat a una bona planificació dels serveis i de les polítiques públiques. I la població també està en relació directa amb la participació en els impostos. Els ajuntaments es nodreixen, entre altres coses, els seus pressupostos es nodreixen d'impostos que venen d'altres administracions, bàsicament de l'Estat. I va en proporció a la població que tu tens. Si tu amagues part de la població, rebràs menys diners. Per tant, el padró és una foto, és com una càmera que et fa una foto de la teva realitat. Si aquella realitat no t'agrada, no és culpa de la càmera. A més, i com hem explicat, el no fer una fotografia d'aquella realitat el que fa és que tu t'estàs perjudicant a tu mateix, perquè deixaràs, primer, no podràs planificar bé i no rebràs tants diners. Però no oblidem que padró vol dir les persones que viuen al teu municipi, aquelles persones hi són, encara que a tu no t'agradi, per tant, et demandaran coses i tu has de gestionar allò. Una càmera és una càmera, no és un paraigües, no és un... Això, amb aquesta imatge volíem dir que, insistim en el mateix, si nosaltres tenim una realitat, no la podem amagar, no podem posar el que no ens agrada sota la catifa, perquè la realitat és la que és. També volem insistir molt al llarg de la xerrada que els ajuntaments no poden utilitzar una eina aparentment objectiva i neutra per fer polítiques que vagin en contra de les competències que ells tenen. Els ajuntaments no tenen competències en immigració i per tant no tenen res a dir amb això. En un estat democràtic i de dret no és assenyat, no és de sentit comú, és un desordre i és il·legal utilitzar el padró per fer polítiques sense legitimitat democràtica i en contra del que diu la llei. Certes matèries només es poden regular per normativa amb la jerarquia que li pertoca i només per les administracions que ho poden fer. No es pot utilitzar el padró per altres finalitats que les que té.
Doncs jo crec que la Maia ho ha deixat prou clar. El padró és el que és, un instrument, i per tant s'ha d'utilitzar com el que és, un instrument que vol copsar la realitat. No posaven la imatge de la persona que es disparava al peu, no? Tu no pots negar la realitat. A veure, la pots negar naturalment i també amb motivacions polítiques, però la realitat és molt tossuda. La realitat sempre surt i negar-la l'únic que et porta és a fer polítiques públiques no assenyades, diríem polítiques públiques absurdes que perjudiquen no a un conjunt determinat de persones, sinó a tots els veïns i les veïnes del municipi. Els serveis públics funcionaran pitjor, rebran menys tributs. Per tant, l'altra idea, i tanquem aquest primer bloc, diríem, amb idees senzilles, clares, l'altra idea és que estem en un estat democràtic, amb totes les falències que vulguem trobar-li, que n'hi ha, però estem en un estat democràtic on regeix el dret, amb tots els problemes que vulguem trobar, que n'hi ha també, però no tot pot estar sotmès a la política partidista d'uns i d'altres. En un estat de dret, la política forma part. Hi ha gent que diu la política ho és tot. La política ho és tot en límits. En una democràcia, Hitler va arribar al poder en una democràcia. Va obtenir el poder democràticament. Però Hitler va vulnerar l'estat de dret i els drets fonamentals de les persones, com ara ja sabem. Per tant, no és veritat que tota la vida sigui política, no és així. Hi ha una legitimitat democràtica per adoptar unes decisions sota el paraigües d'una sèrie de normes que ara en parlarem que protegeixen els drets fonamentals de les persones. Per tant, una cosa que els polítics han de tenir clar, que els gestors públics amb responsabilitats polítiques han de tenir clar, és que no tot val. El joc té unes regles, una democràcia té unes regles que protegeixen a les persones. Tot això està recollit en la nostra normativa, però un dissabte al matí, a les 9 del matí, no insistirem en això, però fins i tot els alcaldes o els plens tenen unes responsabilitats de bon govern, estan sotmesos a uns principis de bon govern, que estan a la nostra normativa, que si s'infringeixen hi ha conseqüències que tenen noms tècnics, que tampoc insistirem ara, però que són ben coneguts, perseguir finalitats que no són les que marca l'ordenament. Si jo vull evitar que determinades persones visquin en el meu municipi i utilitzo el padró, que és una màquina de fer fotos, no és una poma ni és un cotxe, només fa fotos. Si jo l'utilitzo per evitar, per fer la vida impossible, per violar els drets de les persones, això és una desviació de poder, això és il·legal i això té conseqüències, pot tenir conseqüències des de la perspectiva de la intervenció, naturalment, de les sindicatures de greuges, però també des de la perspectiva dels tribunals de justícia, fins i tot de la branca penal. Hi ha hagut condemnes a alcaldes per delictes com, per exemple, prevaricació, per utilitzar un instrument públic que està al servei de les persones per altres finalitats, que, com deia la Maia, no són pertinents. Partint d'aquesta idea, disculpeu-me, però clar, hem de parlar una miqueta del marc jurídic del padró. Jo sé que és dur, però no cal que marxeu, serà breu i no serà dolorós. Aquest senyor que està aquí, que surt a la diapositiva, és el senyor Kelsen. No és tan conegut com en Messi, però és un jurista important, un filòsof i un pensador que va viure a la Viena de principis del segle XX, aquesta Viena de l'imperi austrohúngar, on era una olla que bullia d'artistes, de pensadors, de filòsofs, el mateix Freud va conèixer Kelsen i van treballar en alguns aspectes junts. I aquest senyor, que és desconegut probablement per la majoria, però no hauria de ser, va crear el concepte de l'anomenada piràmide de Kelsen, que no són com les piràmides d'Egipte, sinó que és una construcció tècnico-jurídica i intel·lectual que diu no totes les normes valen igual. No totes les normes valen igual. Hi ha algunes normes que estan a dalt a la piràmide i altres normes que estan a baix de la piràmide i altres coses que estan fora de la piràmide. Era un gran pensador, efectivament, el van perseguir els nazis i va haver de fugir a Berkeley, a Califòrnia, on va morir. Va ser membre del Tribunal Constitucional a Àustria, a Viena. Bé, molt senzillament explicat, jo crec que s'entén, no? És una piràmide, hi ha gent a dalt, hi ha una jerarquia. Bé, a vegades, en el cas del padró, tenim una confusió mental notable. Fixeu-vos que hem posat en aquesta slide amb tamanys diferents
del més gran que està dalt, els tractats internacionals, fins al més petitet de baix, que no ho veieu perquè volem que no ho veieu, que diu exactament costums i inèrcies en com es fan les coses habitualment en les oficines administratives, declaracions polítiques en mitjans de comunicació. No tot és el mateix. El que diu un polític que s'aixeca un dimarts i declara un diari i es recull no té el mateix valor que un tractat internacional que protegeix els menors, que ha signat el Regne d'Espanya i que per tant obliga a l'estat espanyol. I això és una mica de caos i ho hem de dir. Escolti, no, miri, hi ha una piràmide, oi? Hi ha tractats internacionals on es compromet la voluntat de tot un estat, de diferents estats, i per tant, per exemple, en protecció de menors és important i afecta el padró. Per sota d'això estan altres tractats internacionals de nivell més reduït, són els que s'ha firmat, per exemple, en l'àmbit de la Unió Europea, que inclouen tota una sèrie de previsions en matèria de no discriminació, i la no discriminació pot ser molt grollera o pot ser molt subtil. Si voleu, després en parlem. A Catalunya tenim una llei també en aquesta línia d'igualtat de l'any 2020. Per sota dels tractats internacionals tenim la Constitució i els Estatuts d'autonomia. Per sota de la Constitució i dels Estatuts d'autonomia tenim tot un conjunt de normes que regulen el padró, com són la llei de bases que hem esmentat abans, és igual, una llei de l'any 85 i diversos reglaments. Per sota de tot això tenim la legislació de procediment, anem baixant, arribarem a unes instruccions que ara es faran famoses en els propers minuts, les instruccions estatals en matèria de padró de 2020. Per sota d'això hi ha altres reglaments i ordenances municipals que no poden fer el que volen, per molt que siguin aprovades pels plens i per molt que hi hagi una legitimitat democràtica, no poden violar els drets dels ciutadans i no poden contradir les normes de rang superior. Per sota de tot això estan els protocols, les instruccions, les circulars. Per sota de tot això està, ho sabem, els que hem gestionat ho sabem, les ordres verbals que els polítics donen als gestors públics, als empleats públics, fes això, fes allò, interpreta-ho d'aquesta manera, interpreta-ho d'una altra. Això no és el més important en el dret, està molt per sota en l'escala. Aquestes ordres verbals han de respectar totes les normes que es situen dalt de la piràmide i si són evidentment il·legals, els servidors públics poden i han de desconèixer aquestes ordres verbals. Això és més fàcil de dir que de complir a la pràctica. Però tots sabem que hi ha coses que no es posen per escrit. Es diuen, es fan. Bé, però poden ser perfectament il·legals. I finalment, a base de tot, us deia jo, els costums, no, és que aquí això no ho hem fet mai així, bueno, doncs escolti, faci-ho d'una altra manera, faci-ho bé, canvi-ho, apliqui un tractat internacional, no? O hi ha aquestes declaracions dels dimarts, els dimarts diem A, els dimarts diem B, es recullen portades, mira, faran això, faran... Escolti, faran el que puguin fer, perquè l'arbitrarietat està prohibida en un estat de dret. Jo no els explicarem la regulació que existeix, si volen després posem casos o problemes, però sí que els he de dir que una cosa que tampoc s'entén, i s'aixeca a vegades als drets i als juristes, és que la norma no cobreix tots els supòsits, és que la norma hauria de tenir un article amb 126 apartats, preveient totes les possibles coses que puguin passar. Això és impossible, però tampoc és la funció del dret. Feu-nos confiança, la norma ha de ser una norma ben escrita i la norma és una norma viva que ha de ser interpretada per les sindicatures de greuges, interpretades pels gestors públics i després, en el seu cas, interpretades pels tribunals. En la normativa que tenim, que de vegades té problemes, us posarem en relleu alguns, a banda d'una lectura literal, la gent pensa que el dret és agafar una norma i llegir-la literalment, com si fos, no ho sé, la Bíblia, no? Això és més complexa. De vegades hi ha llacunes, de vegades hi ha assumptes no recollits. Per tant, tot el nostre sistema jurídic ens diu que la interpretació de la normativa del padró ha de ser favorable a les persones, favorables als éssers humans i als seus drets, per tant, en cas de dubte, sempre a favor del dret a ser empadronat, ha de ser una normativa interpretada de conformitat amb evitar formalismes i problemes i traves burocràtiques i ha de ser una normativa també que tingui en compte els casos concrets i els apliqui cas per cas tenint en compte totes les circumstàncies del cas. Bé,
Si tenim això al cap, simplement us direm que, malgrat hi hagi els tractats internacionals, la Constitució, l'Estatut, la legislació, escolti'm, els buròcrates i els polítics apliquen literalment una cosa, que són les instruccions estatals de l'any 2020, modificades diverses vegades, nosaltres les expliquem a la nostra monografia. Les instruccions estatals són una peça de la piràmide, no és la peça de dalt, no estan per damunt de la Declaració Universal de Drets Humans. Són una peça burocràtica, un reglament, bastant avorrit, per cert, bastant fosc en alguns casos, que de vegades otorguen poders discrecionals, marges de valoració als ajuntaments, però no per fer arbitrarietat, sinó per interpretar de conformitat amb els principis que hem dit. De vegades hi ha llacunes, coses que no estan recollides, de vegades són directament il·legals i així han sigut declarades pels tribunals, com és el cas d'una sentència de l'any 2018 en relació amb els menors estrangers. Per tant, això no és la Bíblia, no és l'Antic Testament. Les instruccions han de ser interpretades, i en aquesta interpretació els ajuntaments no poden, ni amb ordenances locals aprovades pels plens al·legant tota la legitimitat democràtica del món, no poden vulnerar qualsevol d'aquestes normes que hem dit. Tot això, i ja li donaré la paraula a la Maia per anar ja acabant, tot això es recull o té a veure també amb la idea de que el padró és una càmera que fa fotos de la realitat. Si tu no fas bones fotos, tu, qui tens la responsabilitat municipal, no fas bones fotos, estàs perjudicant el teu municipi, el conjunt dels teus veïns, estàs gestionant malament. I estàs violant el dret a una bona administració, no de les persones només que es volen empadronar, sinó del conjunt de les persones del teu municipi. La idea del dret a una bona administració, que està molt aplicada per la jurisprudència i que els síndics utilitzen freqüentment, en general els ombudsman, els defensors del poble a nivell internacional i europeu, és una eina fenomenal que si s'utilitza bé pot ajudar a aclarir molts problemes. També en mans del tercer sector i també en mans dels ciutadans. Quedin-se amb aquesta idea, tenim el dret a una bona administració i el podem exigir. I això implica que les administracions han de ser diligents i curoses al prendre decisions també en relació amb el padró. Deixem aquest còctel de lleis, de normes i de drets i passem, diríem, ja per acabar, ho prometem, amb algunes regulacions específiques i amb alguns casos concrets, que són els que sorgeixen als mitjans de comunicació, que potser vostès tenen un familiar que li ha passat. Jo després a la conversa voldré preguntar, cap problema, passarem consulta si cal, però la consulta es passa perquè abans hi ha un vademecum, que és tot això que hem explicat. Quan tot allò està clar és quan ara podem passar a resoldre casos concrets. Nosaltres en el llibre identificàvem alguns casos. Podem començar potser pel cas de les persones sense llar o, com diuen les instruccions, jo crec que amb una tècnica discutible, persones sense sostre, sin techo, que és un concepte més reduït. Però no sé, Maia, si vols començar tu, les persones sense sostre. Sí. A veure, en el nostre llibre el primer que exposem és intentar explicar què s'ha d'entendre per persones sense llar o sense sostre, ja que aquesta interpretació permet aplicar d'una manera o d'una altra els mecanismes que preveu les recomanacions aquestes d'empadronament. Persones sense llar no és només la persona que viu al carrer. Nosaltres utilitzem la classificació que utilitza el que li diuen la ETHOS. Persona sense llar pot ser una persona que viu al carrer, però també pot ser una persona que viu en una infravivenda, en un cotxe, en una autocaravana. Fins i tot es podria incloure les persones que comparteixen vivenda, el que li diem lloguers d'habitacions, que després en parlarem perquè és un dels problemes més grossos que hi ha. Totes les persones que no tenen una estabilitat en la vivenda, o per exemple aquella persona que va canviant contínuament de vivenda perquè no pot permetre's tenir una vivenda, llavors està uns dies amb un familiar, uns dies amb uns amics, uns dies en una pensió, torna a començar el
el circuit. També les persones que viuen en pisos tutelats, en persones que viuen en una vivenda, però que aquella vivenda no és habitable. Tot això es podria interpretar dins del concepte aquest de persones sense llar. A les instruccions diuen que si aquestes persones han de ser persones que efectivament viuen a la localitat, al municipi. Això sí que hem d'insistir i hem de tenir-ho en compte. Estem parlant sempre de persones que efectivament viuen al municipi, simplement es volen empadronar. Tenint en compte que aquestes persones hi viuen, la normativa et permet empadronar-les bé en el lloc on estan visquent físicament, bé en edificis municipals, sempre i quan sigui raonable que se li pugui notificar qualsevol acte. Si se'ls notifica, si se'ls empadrona perquè es pot fer en el lloc on viuen, per exemple, una caravana plantada al carrer, es podria fer, però si no hi ha la possibilitat de generar el que li diuen un domicili fictici, que és poder-los empadronar, per exemple, en els locals dels serveis socials d'aquell ajuntament. Això no és un frau, és una de les possibilitats que la normativa et permet i està ben fet. Evidentment, nosaltres esmentem que això s'ha de produir sempre que hi hagi una diligència deguda, etc. Ara el segon bloc seria el que li diem nosaltres residències i absència de títols acreditatius. Si vols, comento jo breument una cosa. Els problemes són diversos, després si voleu a la conversa en parlem. La Maia ha introduït la qüestió de les persones sense llar, sin techo, en la terminologia que en podem parlar també. Hi ha altres problemes que han anat sorgint amb els anys i els que sorgiran, perquè la inventiva és enorme. En aquests 2 minuts que queden, permeteu-me que... Sí, estem en els 29 minuts de... Ara acabem. Hi ha altres problemes que no hi entrarem, però que vosaltres conegueu, no? Publicitat del lloguer d'allotjaments negant l'empadronament, hi ha reaccions jurídiques contra això, allotjaments col·lectius... No insistirem, ens aturarem en aquest darrer minut en el tema del lloguer d'habitacions. Tenim un drama, una emergència habitacional des de fa dècades i ara el que s'ha posat de moda és els problemes vinculats amb el lloguer d'habitacions. Permeteu-me dir una cosa que la gent no acostuma a entendre i veureu en titulars, a vegades amb mala fe, a vegades amb ignorància. No es pot... És intolerable empadronar ocupes, això és intolerable, se'ls ha de denegar l'empadronament. Aquí hi ha una confusió mental, insisteixo, per error, per desconeixement, per ignorància o per mala fe, quan es diuen aquestes coses, i s'han de donar eines per desfer aquesta idea. Insistim, el padró és una fotografia. El padró simplement diu el que està passant, per poder, en el seu cas, reaccionar contra el que està passant, en un sentit o en un altre. Per tant, no és veritat ni que un ajuntament ni que la llei permeti o otorgui drets a través del padró als ocupes, amb K, s'ha de dir amb K. No és veritat, simplement es fa la fotografia del que existeix i això no dona ningú dret en contra de la propietat ni otorga ningú privilegi a la persona que en el seu cas hagi ocupat sense títol legítim l'habitatge. Hem de distingir coses, si no anem malament. Això succeeix en el cas de diverses persones que viuen en un domicili. Si voleu ara parlem a la conversa, no volem insistir sobre això, però aquí el problema és que sovint el propietari, per diverses raons, pagament en negre, etc., no vol otorgar l'autorització que les instruccions diu que ha d'autorgar al propietari. En primer lloc, les instruccions estan, al nostre parer, mal regulades en aquest punt. I arribem a un carreró sense sortida, en el cas del lloguer d'habitacions, quan el propietari no vol donar aquesta autorització, la persona es troba en una posició dèbil i vulnerable, no pot obtenir l'autorització, alhora no es pot empadronar. Què fer davant d'aquests casos? Alguns municipis
i nosaltres així ho havíem suggerit en la nostra publicació, aplicaven la idea del domicili fictici en el cas d'aquestes persones, que a mi ens sembla una interpretació absolutament raonable, perfectament raonable. El que passa que una recent decisió del Consejo de Empadronamiento de juny de 2025 a petició de l'Ajuntament d'Hospitalet de Llobregat ha dit que el domicili fictici, amb una interpretació que jo entenc també discutible, només és possible per les persones que literalment estan sin techo, utilitzo l'expressió que viuen al ras. A mi em sembla una interpretació estrictament literal i discutible. En tot cas, el que diu el Consejo de Empadronamiento, que és un òrgan estatal, és una opinió no vinculant, això si voleu després en parlem, és dir, és la seva opinió que transmet el municipi, però el municipi pot adoptar aquesta o una altra opinió. I per tant aquí està obert un tema que podem parlar, si voleu, més tard. I com que en Julio ens farà fora, hi ha molts més problemes. Aquí us deixem l'última slide, però hi ha molt menys problemes. Però simplement sapigueu que si algú sol·licita empadronar-se i no se li contesta dins del termini de 3 mesos, ha obtingut el dret a empadronar-se, és el que s'anomena silenci positiu. A partir d'aquí, les disfuncions que ja va dir Mariano José de Larra, el vuelva usted mañana, són molt diverses, en podem parlar ara si voleu, però totes tenen una possible reacció jurídica i estem a la vostra disposició. El que passa que la rellevància del tema justifica, i acabem, dins de les recomanacions que vam fer amb la monografia, justifica la coordinació entre els serveis municipals. Aquí els serveis socials tenen un paper extraordinari, estan fent una tasca extraordinària també, se'ls ha de donar els recursos necessaris i ha d'haver-hi una coordinació entre els serveis socials i serveis del padró i finalment ha d'haver-hi també una correcta formació de les persones que treballen al voltant del padró. En definitiva, l'exercici dels drets queda moltes vegades en mans de servidors públics, empleats públics, que fan el que poden, que estan abrumats de feina i de responsabilitats, pressionats políticament, i ells i elles són, en definitiva, els garants del servei objectiu imparcial als interessos generals. Per tant, aquesta formació i aquests recursos són imprescindibles. Ho deixem aquí, gràcies, i ens disculpem si m'ha agafat algun minut de més. 34 minuts. Bé, moltes gràcies, Amaya i Juli, per la vostra exposició. I obrim un torn de preguntes. Tenim uns 15 minuts, més o menys. Preguem que siguin preguntes concises, concretes, no molt discursives, perquè no tenim massa temps. O sigui que escoltem preguntes. Si voleu dirigir-la o al Juli o a la Maya, també ho podeu dir. Podeu preguntar el que vulgueu, que nosaltres contestarem el que sapiguem, que no és tot, farem el que podrem. Preguntes? Bueno. A ver, los ayuntamientos que no cumplen. Potser aquest inalàmbric. L'inalàmbric, potser. No, el cable, ja cable. I per la darrera hi havia també una altra pregunta. Los ayuntamientos que no cumplen. Los ayuntamientos que no cumplen esta normativa, que son varios. Aquí tenemos un ejemplo en San Cugat, de que han quitado del padrón a un montón de personas, creo que son unas 350 personas. ¿Qué se puede hacer? ¿Qué se puede hacer de que están cumpliendo una ilegalidad y están maltratando a estas personas que están fuera del hecho de poder estar empadronados correctamente? Nada más. Alguna pregunta més? Darrere, jo m'ha semblat que per darrere hi havia algú més. Sí, però primer no respondrà a la pregunta. Fem primer aquesta? ¿Qué se puede hacer?
se pueden hacer muchas cosas. La primera, había otro jurista histórico como Kelsen, que se llamaba Yering, que tenía un libro que era La lucha por el derecho. Los derechos no se dan, los derechos se conquistan, lo sabemos bien en el ámbito laboral. Imaginemos que los trabajadores no hubieran luchado por sus derechos a lo largo de la historia. Estamos viendo ahora lo que está sucediendo cuando se ha olvidado esas luchas, ¿no? Por tanto, los derechos, como el derecho al padrón, se lucha. Se lucha de varias maneras, ¿eh? Yo no voy a hablar específicamente del caso de Sant Cugat, que tampoco conozco especialmente. Ahí hay que ir con cuidado, porque en ocasiones lo que hacen los ayuntamientos es cierto, algunos alcaldes han dicho sencillamente que ellos no van a empadronar. Frontalmente, podemos leer esas declaraciones en prensa, yo no voy a empadronar a quien yo no crea que he de empadronar. Esas declaraciones probablemente son constitutivas de un delito de prevaricación. Por tanto, se puede acudir a la vía penal y accionar por esa vía. Pero dejando aparte estas cuestiones, los ayuntamientos en algunas ocasiones son mucho más sutiles. Lo que hacen es una aplicación literal, por ejemplo, de las instrucciones, en que las instrucciones tienen lagunas y están en algunos casos mejor hechas. Habría que modificar las instrucciones. ¿Cómo se modifican las instrucciones? Se modifican las instrucciones haciendo presión política y social para que se modifiquen las instrucciones y se mejoren. El caso, por ejemplo, de diversas personas viviendo en un domicilio es un caso paradigmático de mala regulación de las instrucciones, que algunos ayuntamientos se han cogido a la letra de la ley diciendo no, dice sin techo, no sin hogar. Como dice sin techo, entonces es literalmente las personas que duermen en la calle. Si no obtienen la autorización del propietario, pero están durmiendo bajo techo, entonces no puedes generar un domicilio ficticio. Y el ayuntamiento no es que viole frontalmente la ley, es que realiza una interpretación que puede ser plausible, pero en mi opinión va contra los principios que hemos dicho antes. Por tanto, resumiendo, pero en una democracia esto siempre es el ABC, en el padrón y en la licencia de urbanismo y en lo que sea. La democracia empieza por los ciudadanos, presión ciudadana, libertad de opinión. El acto que estamos haciendo aquí es un ejemplo. La democracia sigue porque se vive en un Estado de Derecho, defensa de los derechos. Síndics de greuges pueden ser los locales o puede ser el autonómico, no tienen costes, sencillo relacionarse con ellos. Y luego, finalmente, claro, queda el último recurso de los tribunales, litigios, y en el más grave de los casos, litigios de tipo penal. Sin embargo, yo oigo declaraciones a veces que, como se dice en la expresión, son de juzgado de guardia, ¿no? Hay algún caso efectivamente de alcalde que ha sido condenado por manipulación del padrón, no en Cataluña todavía, que sepamos, pero ese sería un poco el camino, ¿no, Maya? No sé si quieres añadir algo. Luego hay también se dan casos de ayuntamientos que aprueban ordenanzas para gestionar el padrón, y lo que hacen es introducir requisitos adicionales a lo que la normativa dice. ¿Para qué? Para restringir el acceso al padrón. Ya hay varios casos que esta ordenanza se ha impugnado judicialmente en el contencioso administrativo y las han anulado, como los municipios de Puigcerdá y de Vic, hasta donde yo recuerdo. No sé si hay alguno más que tú recuerdes. No recuerdo estos casos. Sí. Esa és otra possibilitat. Sí, és que, en definitiva, i té a veure amb el que ens pregunten, tornem a insistir. El que no poden fer els ajuntaments és fer política contrària al dret, a més, d'immigració, quan no tenen competència d'immigració en les seves mans i no poden contradir lleis aprovades pels parlaments democràticament escollits. És a dir, si tu vols fer una determinada política d'immigració, guanya la majoria allà on pertoqui, que seran els parlaments, en aquest cas estatal, hauria de ser a més política d'immigració, no? I allà defensa les teves idees, canvia la llei de bases de règim local, canvia les instruccions, canvia el que necessitis. Mentre no tinguis aquesta majoria política, el que no pots fer és entrar per la porta de darrere. És a dir, utilitzaré un mecanisme que és purament tècnic de fer una fotografia de la realitat i l'utilitzaré per fer política
immigratori i social en general, perquè el padró no afecta només a persones immigrants, afecten als nostres fills, als nostres nets, afecten a les persones. Jo faré un tipus de política en el meu municipi que pot tenir connotacions de segregació social, d'exclusió, i ho faré entrant per la porta de darrere. Jo, com que no tinc la majoria per actuar allà on he d'actuar, doncs utilitzo... Això se'n diu, ho he dit abans, desviació de poder, és la utilització de... I clar, això és el que realment tenim damunt de la taula. A banda de que puguem discutir de si s'han de millorar les instruccions, si s'ha d'utilitzar els recursos jurídics que tenim per litigar, però el que està damunt de la taula, jo crec, aquesta és una opinió meva personal, és exactament això. Més preguntes? Dues? Si es viu, anem a dir, mig any en una comunitat i mig any en una altra comunitat, aquí què aconsellen? A nivell del padró. El padró diu que t'has d'empadronar al lloc on vius la majoria de l'any. Com que l'any no és parell, és imparell, el que visquis més temps. Per un sol dia ja és suficient. I llavors han d'anar... No, o sigui, empadronar-se en el que vius més temps. Un dia més. Això és el que diu la normativa. Clar, si vols fer els tràmits cada any, clar, podries fer 6 mesos en un lloc, 6 mesos en l'altre. No és viable, perquè a més això està vinculat, per exemple, als metges. És un problema, sí, clar, si vius meitat i meitat és un problema. Podries donar-te d'alta i de baixa contínuament. Sí, jo voldria afegir aquí una cosa. Nosaltres hem insistit, diríem, amb la postura del sector públic. És evident que també es produeixen mals comportaments i fraus per part de persones que s'empadronen allà on no estan realment visquent, o ahir mateix un diari de gran tirada a Catalunya obria amb la seva portada amb fraus en l'àmbit de la sanitat. No sé si era la notícia més important del dia, tenint en compte que l'any 2024 es reportaven només 6 casos de frau en matèria de sanitat. Però això és un joc periodístic que nosaltres no hi entrarem, ja s'entrarà després. És evident que també hi ha fraus de l'altre cantó, però aquests fraus, igualment, com se'ns preguntava, hi ha maneres de reaccionar. Si tu modifiques documents, pots fer una falsetat documental i també et poden perseguir penalment. Vull dir que una cosa no treu l'altra. Ho dic perquè se'ns ha demanat que parléssim més d'aquesta perspectiva de polítiques públiques i poders públics, però evidentment també s'ha de reaccionar contra els fraus. Un frau històric ha estat el frau d'empadronar-se a casa dels avis perquè el nen així pugui anar a l'escola que jo vull. I això ha estat un frau ben nostrat. Això ha estat ben nostrat. Jo no he vist ninguna portada de diari dient aquestes coses. Vull dir, això ja és un tema diferent. Jo, com a juristes que som, creiem en la reacció en un sentit i en un altre, evidentment. Però ens preocupa més qui té el poder. Qui té el poder? El poder públic, l'administració pública, que exerceix potestats, clar, que afecten a centenars i a milers de persones. Tenim temps per 2 preguntes. Doncs agafem les 2 seguides, ¿vale? Agafem les 2 preguntes, sí, sí? Sí, en quant al tema de l'habitatge, que és el que em perturba a mi, em perturba no perquè m'afecti personalment, no perquè m'afecti en el tema personal, en el tema perquè em preocupa, no perquè m'afecti en el tema de... O sigui, no tinc problema d'habitatge, però empatitzo, diguem. Vostès creuen que la solució és, com diuen alguns, construir més o és una altra? I agafem l'altra. Agafem les 2 preguntes a la vegada. Sí. Gràcies. Gràcies per les vostres intervencions. Si el padró ha de ser una foto de la realitat, intentant ser molt neutre mirant aquesta realitat, jo volia demanar-vos com s'ha de fer la foto, quina és la recomanació, si em permeteu la paraula, en alguns casos que són fronterers. Per exemple, si en un habitatge, en un pis, estan empadronats molta gent, desenes, centenars de persones, l'Ajuntament ha de revisar-ho, quina és l'actuació correcta perquè la foto sigui correcta. I el cas de les ocupacions de domicilis particulars. Si un domicili particular està ocupat,
quina és l'actuació correcta per fer la foto d'aquest candidat a empadronar-se. Si us sembla bé, com que la primera pregunta no és pròpiament del padró, la deixem en segon lloc. Bueno, sí que té a veure, però bueno. Deixem en segon lloc perquè és tan important que mereix la pena... Sí, no, perquè necessita més temps. Exacte. Ho dic per això. De les altres dues preguntes, a veure, és evident que 100 persones no poden viure en un pis. Per tant, en aquell pis hi ha gent que està empadronada i que no hi viu. Això és diferent, o sigui, tornem a insistir. El padró és una foto de la realitat. Llavors, hi ha gent que considera, hi ha ajuntaments que fins i tot ho estan intentant o han aprovat ordenances que diuen que només pot estar empadronada en aquella vivenda el que permeti la cèdula d'habitabilitat. Això no és així, no ho diu la normativa i és restrictiva de drets. En un habitatge de 50 metres quadrats, 2 habitacions, poden viure 5, 6, 7 persones apretats, sí, però hi ha gent que necessita viure així perquè no es pot permetre una altra cosa. Ara, en aquell habitatge no ens creurem ningú que hi puguin estar empadronades 30 persones, no sé, per dir una xifra. Llavors, com es soluciona això? Doncs verificant la realitat. I això ho pot fer serveis socials, ho pot fer la policia local i es dona de baixa a les persones que no s'acrediti que viuen aquí. No tots, sinó els que no hi viuen. Perquè és veritat que també hi ha molta gent, no és frau, podria ser que hi hagués hagut gent que en aquell moment visqués allà i han marxat. Llavors, és un tema de depurar el padró. El cas de les ocupacions, aplicant la mateixa teoria de que és una foto de la realitat, una vivenda privada o d'una empresa és igual. Pot ser que hi hagi una persona que visqui allà però que no té títol i s'ha d'empadronar. Pot ser l'ocupa que rebenta una porta o pot ser algú que no ha pogut pagar la hipoteca i ha perdut la propietat i no té títol per seguir visquent allà, però mentre els no el desnonin no marxa i aquella persona té tot el dret d'estar empadronat allà perquè hi viu. Així que per mi els dos casos crec que són bastant evidents. Sí, jo només voldria afegir una cosa respecte al tema de l'ocupació, perquè ja ho he dit abans, no? És el gran elefant a l'habitació que la gent, jo ho entenc, la gent mitjana, té una modesta propietat, que puc ser jo mateix, no? Escolti, què fem? M'ocupa una persona i a més l'empadronen, però esto què és? Això és... Posem ordre, posem seny... Escolti, el padró és la foto. Contra l'ocupa ja reaccionarà jurídicament. No li dona ningú poder especial, superpoder especial a l'ocupa. Vostè faci la foto, aquella persona viu allà, sí, viu allà, faci la foto. I després el propietari ja reaccionarà per les maneres de litigar. Per tant, dir que empadronar a un ocupa és com donar-li una espècie de legitimitat és un error greu que costarà desfer perquè la gent, escolti... Per acabar també amb un altre elefant a l'habitació, que és el tema de l'ocupació. Sembla que baixarem a buscar el pa, sobretot a les àvies i avis, baixarem a buscar el pa i mentre estem 10 minuts fora ens entrarà un ocupa al lloc. Miri, no sé si saben les xifres d'ocupacions reals a Catalunya, però les xifres són baixíssimes, són molt baixes i han anat baixant. La gran part d'ocupacions que s'han produït en els darrers anys, fins a un 70%, són en immobles buits en mans d'entitats financeres. Per tant, aquí s'està fent una pinça, ja ens parlaran després els mitjans de comunicació, entre el drama i l'emergència habitacional que tenim des de fa 20 anys, amb famílies i un increment de persones dormint al ras, literalment, i enfront d'això s'ha prioritzat la qüestió de l'ocupació, que és important, però és un tema de magnituds. I ara es barreja el tema de l'ocupació amb el tema del padró. Com n'hem d'empadronar ocupes. Però hi viu o no hi viu? Sí, fes la foto, ja està, no et preocupis de res més. Això una cosa, jo estic d'acord amb el que he dit, i el que deia el company, acabem ja, jo me n'alegro que no tingui problema d'habitatge, és sempre una cosa positiva. Hem de construir més.
Segurament hem de construir més, però sobretot hem de construir millor, perquè ja van haver-hi opcions conservadores als anys 90, els que ja tenim una edat, ja sabem allò de que per fer... Hi ha molta demanda, llavors pugem l'oferta, construïm molt, això també és molt... Una persona del carrer li dius les peres consten molts diners, home, doncs produïm més peres i llavors pujarem l'oferta de peres, ho farem amb la demanda i el preu de les peres baixarà. És molt sensat, no? És erroni, és equivocat. Jo m'he experimentat a Espanya i a Catalunya. Construir més no vol dir que baixin els preus, perquè hi ha una retenció especulativa, ho vam assajar amb una llei dels anys 90. Per tant, hem de construir més? Segurament sí, enseny, però hem de construir millor. Hem de construir habitatge social, hem de construir el parc públic que no tenim a Espanya i a Catalunya, un 2% enfront d'un 15 o un 20% a altres països europeus. I això té a veure amb l'ocupació i això té a veure amb el padró. És precisament la misèria el que fa que molta gent hagi de viure en habitacions pagant uns preus enormes i això genera, a més, una crítica per si s'empadrona aquestes persones o se'ls considera, si no poden ser empadronades, un domicili fictici. Per tant, el desllorigador, i m'alegra que hagi fet la pregunta, probablement és tenir una política d'habitatge assequible que no n'hem tingut mai, jo m'atreveria a afirmar, ni a Catalunya ni a Espanya. Gràcies. Dona, tens alguna intervenció més? Molt ràpida. Hi ha una senyora allà que també... Estem molt passats. Estem molt passats? Sí. És que estàvem parlant també de la crisi de l'habitatge. Jo voldria dir, com a sindicatures locals, ens estem trobant passes enrere, però molt evidents. Nosaltres a Santa Coloma aquest any hem vist tráigame usted la cédula d'habitabilitat. Llavors dius, quantes vegades us hem de recordar que no és necessari, és que no ho diu enlloc la norma. No és que no sigui necessari, és que és il·legal. És que és il·legal. Està violant l'ordenament jurídic. Doncs ho hem trobat aquest any 3 vegades i hem hagut de recordar 3 vegades que deixin de sol·licitar la cèdula d'habitabilitat. I després una altra cosa, en relació a la crisi de l'habitatge, parlem de sensellarisme, com dèieu, d'una visió molt més global. El sensellarisme són els infrahabitatges, habitatges amb unes condicions nefastes, no només les persones que dormen al ras, sinó tothom que està vivint en unes condicions de precarietat total i absoluta a nivell habitacional. Però que continuen tenint el dret i l'obligació, és que parlem tota l'estona de dret, però és que també tenim l'obligació com a persones d'empadronar-nos, i si no se'ns està negant una obligació que tenim com a persones. Sí. I que no afecta només a persones migrants. Això hem d'insistir, està afectant a gent en comú el problema de no poder-se empadronar i està afectant, estiguis tu involucrat en un empadronament o no, com es presten els serveis públics en el teu municipi. Una mala política d'empadronament, negar la realitat, t'està afectant a tu, en els transports, en la sanitat. Per tant, ens estem disparant al peu, per això posàvem aquesta foto de la senyora disparant-se al peu, no? Jo voldria acabar, perquè sé que queda poc temps, amb una reflexió. És veritat que sempre tenim tendència a pensar com amb el nouvingut que té problemes per empadronar-se, però en el fons totes aquestes restriccions van en contra de la gent amb pocs recursos, que cada vegada més serem nosaltres, seran els nostres fills. La gent que ja té una vivenda en propietat probablement no ha tramitat la cèdula d'habitabilitat mai, però si mides cèdules d'habitabilitat, els habitatges de 50 metres quadrats, 2 habitacions, no és infreqüent trobar que et posen que hi poden viure 3 persones allà. Això vol dir que molts de nosaltres potser hem viscut en una vivenda més de 3 persones. Al pis que jo vaig néixer érem 5, perquè era lo normal en aquella època i eren 50 metres. Estic segura que si hagués existit llavors, que no sé quants anys té la cèdula d'habitabilitat, no haguéssim complert, però ningú s'hagués plantejat que una família de tota la vida no pogués viure 3 fills en 2 habitacions. O sigui, és que es considerava normal. Llavors, són eines que s'utilitzen. Moltes vegades pensem per als nouvinguts, però en el fons és per la gent amb pocs recursos. I la gent jove que està pujant entra dins d'aquells paràmetres, perquè darrere de l'habitatge i del padró
hi ha uns sous baixos, cada vegada més baixos, i això se sap. Pues molt bé, moltes gràcies Juli, moltes gràcies Amaya. Dem por acabat este primer bloc i moltes gràcies. Gràcies.